en un ambient molt càlid i amb un públic absolutament entregat. Són aproximadament unes 10.000 persones les que omplen aquest vespre del 25 d'abril la plaça de Bous de València. El concert homenatge a Enric Valor continua. El que passa que en aquests moments ja és força entrada la nit i Enric Valor és una persona a punt de fer 87 anys. Ha estat present durant tot l'homenatge en aquest concert, ha estat a primera fila i arribarà el moment que Enric Valor es retiri ja, perquè la seva edat no recomana que continuï estant present. Tot i així, l'homenatge continuarà endavant, perquè encara queden dues actuacions importants d'aquesta primera part de l'homenatge. Actuacions importants com són la del Lluís Llach, que serà immediatament la que procedirem a oferir-los per Televisió de Catalunya i també des d'aquí, aquesta plaça de Braus. I després encara una altra actuació, la dels Sirimiters de la Ribera, que escenificaran la Moixaranga. També hi haurà un parlament important, especial, interessant d'escoltar. Serà el net d'Enric Valor el qui agrairà de part de l'escriptor, lexicògraf, gramàtic, aquest homenatge que aquest 25 d'abril s'està fent a la plaça de Bous de València. Com poden veure, la plaça de Bous de València és plena de gom a gom, tant el que és l'arena, la sorra, la zona central de la plaça, com tots els palcos fins a dalt de tot. És ple, evidentment, també de banderes catalanes i el públic és molt divers de totes les edats. Si bé començàvem el concert amb l'actuació del Tall i tot el públic cantava i seguia a la vegada que també saltava el ritme de la música del Tall, també s'ha seguit amb moltíssima atenció a l'especial concert que ha fet aquest vespre Maria del Mar Bonet. Si bé portava preparat tot un repertori de cançons que volia oferir aquí a la plaça de Bous, ha estat un repertori que ha anat alterant pels esdeveniments que anaven passant al llarg del concert. Hi ha hagut un moment en què ha dedicat una cançó a totes les persones aquí presents, perquè també es mereixen aquest vespre un homenatge. Després, a petició del públic, Maria del Mar Bonet ha acabat interpretant La Balanguera. Ella mateixa ho ha dit en altres ocasions, en un concert en directe. No s'escolta com el públic es pensa. Les peticions del públic no arriben a l'escenari. Aquesta vegada ha estat així i Maria del Mar Bonet, deixant de banda el repertori que tenia preparat, ha acabat cantant La Balanguera. Ella havia començat la nit presentant una de les cançons del seu últim treball. Ara serà Lluís Llach qui pujarà dalt de l'escenari i interpretarà també un repertori especialment pensat per aquest concert del 25 d'abril, per aquest homenatge a Enric Valor, una persona que, com els hem dit al llarg del concert, té el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, el Premi de les Lletres Valencianes, la Creu de Sant Jordi i és doctor honoris causa per la Universitat de València, per les universitats del País Valencià. També Enric Valor va rebre el Miquelet d'Or, una altra distinció que se li va atorgar ja fa anys enrere. Ara mateix, Enric Valor, una persona que és a punt de complir 87 anys, se li està reconeguent una feina ingent, com va qualificar Joan Fuster, la feina de gramàtic, de lexicògraf que va fer Enric Valor al llarg de tota la seva vida laboral. Enric Valor era una persona a qui la novel·la li atreia especialment, però va sentir, en certa manera, l'obligació de defensar la llengua i la cultura catalana al País Valencià. Per això va escriure diverses obres, ja siguin diccionaris, normativa lingüística, i es va dedicar, amb les seves rondalles, a recuperar moltes de les paraules que s'haurien perdut d'aquesta llengua catalana. En aquests moments, Toni Pastor procedirà a continuar a l'acte. Enric Valor mereix el nostre reconeixement públic. Acció Cultural del País Valencià vol també homenatjar, a més de l'Enric Valor, escriptor i gramàtic, l'Enric Valor del compromís amb la defensa de la terra i de la unitat de la llengua catalana. L'Enric Valor ferm, l'Enric Valor infatigable, i l'Enric Valor militant nacionalista en la difícil època de la dictadura. L'Enric Valor compromès amb la república i les llibertats democràtiques i nacionals.
l'Enric Valor, que acceptà la responsabilitat de presidir el Bloc de Progrés Jaume I. Senyores i senyors, un gran aplaudiment per al senyor Enric Valor. I bé, continuem. Des de l'Empordà primer, però ara més a prop, des del Priorat, més a prop geogràficament, perquè la veritat és que sempre el tenim vora cor. Un home que li agrada sentir-se, i són paraules seues, un ciutadà dels Països Valencians del Nord, Lluís Llach. Bona nit. Potser us podria dir que si arribeu a la vida més lluny d'on pugui arribar, moriré molt gelós del que m'haureu avançat. I no em sabré resignar, no sé el millor vianant, l'atleta més fornit i el més frondós demà. I no em vulgueu consolar, només digueu-me si de cas tot allò que haureu vist i jo no podré mirar la fondària dels rius que els meus peus no mullaran, la fragància del cos que no sabré estimar, la immensitat d'un cel en el que mai no he volat, les espurnes d'un foc que no m'hauran cremat, les barques que la mar no sabré enmarinar. No, no em dongueu consol, no em voldré consolar. I perquè sé que vosaltres anireu més lluny que jo,
Estic gelós i content, molt gelós i content de la sort que heu tingut, de la sort que tindreu, que tanmateix sé que mai no he estat fornit atleta, ni tan sols digne amant, només un vianant, només un vianant, només un vianant. Si arribeu en la vida més lluny d'on jo pugui arribar, moriré molt gelós del que m'haureu avançat. Si arribeu en la vida, Quan ell hi era, aquesta cançó quedava millor. Criatura dolcíssima que fora, la sol arriba forta un deix d'idea, la mà que entre les meues perdurava, la mà que entre les meues perdurava. No sé si m'estimaves, t'estimava, i això era tot i això era prou. I els nostres cossos obraven en llur glòria. Criatura dolcíssima que fores, érem hostes del bes i la insistència, i et sabíem a carn meravellada, i argument negador de la nostàlgia, i argument negador de la nostàlgia. Tenies 19 anys i a punt la joia, i esperança de mi en les teues galtes. Jo t'intentava noms i altres carícies. Jo t'inventava noms i altres carícies. Vindrà l'hora de veure dins els versos i algú dirà de mi: heus ací un home que moria allarat en clars abismes. Criatura dolcíssima que fores, però no hi trobaran de pautós muscles. La teua olor completa penetrant-me. No hi llegiran ton nom amb un vell pànic
criatura dolcíssima que fores, la sol arriba, la mà que entre les meues perdurava. Si em volguéssiu ajudar a cantar, em sembla que... Si em dius de tu, el que havia que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cap, que tinguis sort i que trobis el que et va mancar a mi i a mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així rodar fins al temps d'un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. Així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Si vens a mi, no demanis un camí planer, ni estels d'argent, ni un demà ple de promeses sols, un poc de sort i que la vida ens doni un camí ben llarg, ben llarg. Així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar.
Hi ha algunes Ítaques que queden lluny, és només un problema d'anar-hi anant. Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades que entraràs en un poc que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per prendre descansada. Has d'arribar-hi, és el teu destí, però no forcis gens la travessia. És preferible que duri molts anys, que siguis vent quan fundegis l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que et dongui més riqueses. Ítaca t'ha donat el vell viatge, sense ella no hauria sortit. Però si la trobes, pobra no és que Ítaca t'hagi enganyat. Sabi com t'hauràs fet, sabràs el que volen dir les com viatja pels carrers que el seu poble són fidels. Favoreixi el Déu dels vents, el balanç del seu vaixell. Lluís Llach, tot sol, dalt de l'escenari, acompanyat només del seu piano, s'ha posat el públic a la butxaca amb un 3 i no res. Amb aquest repertori, pensat especialment per aquest concert i dedicat a Enric Valor, ha interpretat Ítaca, que tinguem sort, criatura dolcíssima, i si arribem. Estimar els poetes és un acte de normalitat cultural. Pel nostre, a més, és un acte quasi de supervivència cultural. Voldria dedicar a l'Enric Valor aquesta cançó que li podem cantar d'un país molt petit, que gràcies a persones com ell el meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna, potser sí que exageren, tant se va, tant se va. És així
i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, i és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor, si és que la vida et porta lluny d'aquí. I ens fem contrabandistes mentre no descobreixin detectors pels secrets del cor secrets. I és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. És així i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. Adéu. Fa tants anys que he vingut en moltes ocasions a aquesta plaça de Bous que a vegades tinc el sentiment de que us canto sempre el mateix. Sempre. Així que avui, encara que no sigui massa oportú segurament, m'agradaria fer una animalada, que és estrenar-vos una cançó. És estrena universal i pensar que aquí era un lloc bonic per mirar els horitzons del món. Es diu Una finestra al mar. Una finestra al mar, una mirada i veure el món passar entre les barques i tu, jugant l'atzar quan pinta el blau dels blaus amb crestes blanques. Una finestra al mar i aquella xarxa per llançar-la als estels dels sentiments que hem perdut.
i no poder salpar mai per un embruix i una aigua clara. Que deu ser de l'Antònia, que això Falú té casa, va obrir les seves portes a 5 infants d'Albània, com una antiga deessa que encara creu en l'ara. Els pescadors l'estimen i li deixen les xarxes amb mirallets de plata. Una finestra al mar i perdre l'àncora i enderrocar tants fats i adjurar els astres en tu per fer del nostre demà el fruit d'un art imprevisible. Una finestra al mar, petita i blanca, que ens obligui a somiar enllà dels nostres absurds, enllà d'aquest jo petit que ens omple el cor i ens buida l'ànima. Que deu pensar en Samir des del minaret de Tànger, als peus damunt la misèria i els seus ulls somiant a Espanya. Despullarà el seu cos tan vell i el llançarà a les aigües. Déus facin que amb la força d'enyords i de nostàlgia pugui vestir una barca, una finestra al mar, perquè l'habitin els teus ulls inventant espais i límits de llum. Mentre un nen s'endormisca, tots sentint com la nena canta. Què se n'ha fet de Nianis, que va marxar d'Icària per anar a la plaça Homònia i comprar una maragda? Tant de temps, tantes pregàries i no ha tornat encara. Presoner dels plers d'un cos insospitat, d'un desig que no esperava. Una finestra al mar, una mirada, una finestra al mar. Lluís Llach ha acabat el seu concert, el seu homenatge a Enric Valor, estrenant una cançó, Una finestra al mar. També ha volgut estrenar una cançó com ho ha fet Maria del Mar Bonet en la seva intervenció. Ella ha estrenat Ombra Negra. Aquestes dues cançons formen part dels nous treballs, un de Maria del Mar Bonet, Ombra Negra, i aquesta Finestra al mar de Lluís Llach. El públic reclama encara més que s'allargui encara més l'actuació de Lluís Llach. Com poden veure, la plaça és plena de gom a gom, onegen les senyeres, les estelades també, però de moment a l'escenari continua buit, només amb el piano que ha acompanyat en la seva intervenció Lluís Llach, que ha interpretat aquesta nit Si arribem, Criatura dolcíssima, Que tinguem sort, Itaca, País petit i aquesta última nova cançó de Llach. Del sud, a terra endins, a mar enllà, i no creiem en les fronteres si darrere hi ha un company amb les seves mans esteses, un per vindre a alliberar.
i caminem per poder ser i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà, i no ens mena cap bandera que no es digui llibertat, la llibertat de vida plena que és llibertat dels meus companys. I caminem per poder ser i volem ser per caminar. Venim del nord, del sud, de terra endins, de mar enllà, i no sabem himnes triomfals ni marcar el pas del vencedor, que si la lluita és sagnant serà en vergonya de la sang. I caminem per poder ser i volem ser per caminar. Venim del nord, del sud, de terra endins, de mar enllà. Seran inútils les cadenes d'un poder sempre esclavitzant quan és la vida mateixa que ens obliga a cada pas. I caminem per poder ser i volem ser per caminar. Que caminem per poder ser i volem ser per caminar. Obrir els finestrons i esperar un nou dia i trobar altre cop entelats els vidres com aquests meus ulls que sovint obliden que encara hi ha llum per dreçar la vida. He d'esborrar les nits de ràbia i de feblesa. He d'esborrar el pensar que sempre ens toca perdre, mirar molt més enllà d'aquesta boira espessa. He d'aprendre a lluitar sense tenir cap eina. I el pas del temps, hores repetides, va llaurant la pell cada cop menys lliure, sense guanyar res, perdre un tros de vida i anar cap al llit fent veure que somnies. He d'esborrar les nits de ràbia i de feblesa. He d'esborrar el pensar que sempre ens toca perdre, mirar molt més enllà d'aquesta boira espessa. He d'aprendre a lluitar sense tenir cap eina. I aquesta cadira, coixa trotinada, els vells finestrons i la llarga escala són la gran mentida, perdre l'esperança. Per això jo m'aixeco ara que puc encara. He d'esborrar les nits de ràbia i de feblesa. He d'esborrar el pensar que sempre ens toca perdre, mirar molt més enllà d'aquesta boira espessa. He d'aprendre a lluitar sense tenir cap eina. He d'esborrar les nits de ràbia i de feblesa. He d'esborrar el pensar que sempre ens toca perdre, mirar molt més enllà d'aquesta boira espessa. He d'aprendre a lluitar sense tenir cap eina. He d'aprendre a lluitar sense tenir cap eina.
Picant de mans, de peus, xiulant, cridant, el públic ha aconseguit que Lluís Llach tornés a sortir a l'escenari i interpretés encara 2 temes més, Venim del nord, Venim del sud i Despertar. Ara sí, tot i que el públic continua encara reclamant més presència, més cançons de Lluís Llach en aquest concert, en aquesta nit del 25 d'abril a la plaça de Bous de València. El cantautor, com ha dit avui, del País Valencià del Nord, s'ha retirat ja de l'escenari. Però ara el temps ens demana continuar. Heu de tenir en compte que estem per televisió i el temps mana bastant. Fa uns moments hem acomiadat el senyor Enric Valor. Ja sabeu que hi heu de comprendre que la salut no el deixa fer tot allò que voldria, totes les coses que voldria fer. Però tenim amb nosaltres el seu net, que ens dirigirà la paraula en nom del seu avi i de la seva família. Amb nosaltres, Carles Valor. Companyes i companys, en nom del meu avi, vull agrair als organitzadors d'aquest acte, a totes les institucions i persones que s'hi han adherit i, especialment, a tots els presents, la deferència que han tingut en dedicar-li aquest emocionant homenatge en una data tan simbòlica com el 25 d'abril. Estic segur que, amb aquesta iniciativa, no sols es reconeix la tasca cultural i cívica d'un home com Enric Valor, sinó que, d'alguna manera, estem expressant també l'agraïment de tantes generacions de valencians que, malgrat els vents contraris, s'han sabut mantenir fidels a la seva llengua i a la seva terra. El mestratge d'Enric Valor i de tants intel·lectuals de la seva generació ha estat ben fructífer. Som molts els valencians que hem après en els seus llibres que és una mateixa la llengua que parlem des de Perpinyà fins a Alacant. L'esforç i la fermesa de tanta gent han tingut uns fruits que ningú no podrà negar. Entre tots, hem fet de la llengua catalana una eina de cultura que ens permetrà guanyar un futur de dignitat i de progrés per al nostre poble. Només cal que siguem els hereus conseqüents i insubornables d'aquest llegat ple d'il·lusió i d'esperances. Gràcies! Després de les paraules del net d'Enric Valor, ara són els xirimiters de la Ribera els que interpretaran la moixaranga. Els xirimiters de Castelló de la Ribera.
amb la intervenció dels xirimiters de Castelló de la Ribera, hem arribat al que és l'equador d'aquest homenatge a Enric Valor. Hem arribat al final de la primera part. Aquest homenatge a Enric Valor des de la plaça de Bous de València aquest 25 d'abril té una continuació que s'emmarca en el que és la 7a edició del Tirant de Roc. Una 7a edició del Tirant de Roc que, com els dèiem, en començar aquest concert, comptarà amb la intervenció estel·lar dels Pets, que fan un primer i gran concert aquí a la plaça de Bous, i també del grup valencià Els Moonlooks. Aquesta serà, però, una segona part que els oferirem d'aquí uns minuts de la mà de Santi Faro. Per part meva, bona nit i moltes gràcies.